Vull viure en una societat residu zero i canviar els meus hàbits de consum per ser més sostenible. Vull saber en quins mitjans puc confiar perquè cada vegada rebem més informació i ja no sé a qui creure. Vull trencar amb l'IBEX 35 i poder consumir en empreses que posen les persones al centre i no el capital. Vull viure sense consumir el planeta i que ens puguem moure amb vehicles i mitjans sostenibles. Vull viure i moure'm amb energia renovable. Vull viure sense plàstics d'un sol ús. Vull electrodomèstics que durin i arreglar-los si s'espatllen. Vull roba feta aquí i que no hagin explotat ningú per fer-la. A Opcions creiem que el consum és una poderosa eina per a la transformació social. Tenim el gran repte de construir una societat compromesa. Tenim el poder d'escollir com consumim. Mobilitzem-nos per ser part del canvi.